cada any dediquem el curs a una personalitat matemàtica o estadística important i fem una sèrie d'activitats lligades a aquesta personalitat per difondre essencialment la seva obra científica, però també tots aquells aspectes lligats a la seva vida i al seu context històric que puguin tenir influència. I això ens permet conèixer millor aquesta persona, tant a professorat com, sobretot, estudiantat. Un antecedent d'aquesta iniciativa va ser el posar cada dia un matemàtic o matemàtica del dia. Això va començar l'any 1992, que és l'inici de la facultat, i va anar prosseguint. En el meu primer mandat, que va començar el 2003, junt amb l'equip, ens va semblar que estaria bé de dedicar cada curs a una figura històrica. I així va començar. I a l'hora de decidir quin havia de ser el primer, es va formar una comissió i es va triar l'Henri Poincaré. La raó era que se celebrava el 150è aniversari del seu naixement. Poincaré és un supergegant de les matemàtiques, de la física, era enginyer de camins. Bé, jo crec que vam encertar. En part se li ha donat continuïtat per al Premi Poincaré, que es va formar aquell mateix any, dirigit a estudiants de batxillerat o de secundària. El valor afegit més important és el reconeixement que les matemàtiques no tenen fronteres, ni d'espai, ni de temps, ni culturals, etc. Si un mira tots els perfils que s'han seleccionat, aquests valors es veuen claríssimament. I en particular el fet que no hi ha frontera de gènere i per tant que s'intenta donar el mateix valor a les matemàtiques que als matemàtics. Després entre els perfils s'han triat al llarg dels anys gent que el jovent s'identifica molt. El Galois, el Ramanujan aquest any, són figures èpiques, i això doncs inspira molt. Clar, quan ho mires bé, tots són molt inspiradors, però en particular aquests més joves, aquests més fora del comú, són fantàstics. El valor afegit que dona dedicar a una personalitat el curs és donar a conèixer el que ha portat aquesta figura i donar suport a l'assignatura d'Història de les Matemàtiques, una mica, no? I és un bon exemple de combinar divulgació de les matemàtiques, en aquest cas, i aprenentatge. L'impacte no és només intern de la facultat i de l'UPC, sens dubte, sinó que ha tingut un cert impacte internacional. Per exemple, en els actes d'obertura de cada curs, almenys en les primeres edicions, van venir els cònsols de cada país, dels països d'on formaven part el personatge triat, no? Cònsol francès, en el cas del Poincaré, el cònsol suís, en el cas del Leonhard Euler, etc. Ha tingut repercussió també el reflex que hi ha hagut a través de la biblioteca en quant a que s'han fet publicacions tant en documentació en paper com en documentació digital, de vídeos, de les conferències, etc. Això és un llegat molt important, doncs ho celebro realment amb molta alegria que això sigui així. La implicació de la biblioteca en aquesta iniciativa va ser des del primer moment, el primer any que es va dedicar el curs a una personalitat. Cada curs, des de la biblioteca, fem una web que recollim tota aquella informació bibliogràfica, també de consulta a base de dades, els termes que representen el treball científic d'aquell personatge i també altres informacions a nivell més personal o científic a nivell digital, vídeos, fotografies, etc. La web és un punt de partida per donar a conèixer la personalitat d'una manera molt fàcil perquè la comunitat de la Facultat de Matemàtiques i Estadística conegui qui va ser aquesta personalitat i quines van ser les seves aportacions en el camp de les matemàtiques o de l'estadística. El que hem fet durant tots aquests anys és les exposicions permanents durant tot el curs de material bibliogràfic de la personalitat. La fem sempre, aquesta exposició, dins de la biblioteca, està durant tot el curs i això permet que els usuaris que entren a la biblioteca tinguin aquesta bibliografia, aquests recursos molt a l'abast i puguin agafar-los en préstec. Evidentment, durant tots aquests anys ens hem anat adaptant als nous canals de comunicació i sobretot el que hem volgut és apropar-nos als estudiants. És per això que fa uns anys organitzem un concurs a Instagram dirigit especialment als estudiants perquè coneguin aquesta personalitat. Els hi fem una sèrie de preguntes que han de consultar
o bé amb la bibliografia que troben a la biblioteca a l'exposició permanent o també a la web que estem elaborant. Creiem que és una bona combinació de fer divulgació de la personalitat amb l'aprenentatge de la persona. Des del punt de vista de la biblioteca ho vivim com una oportunitat, no? Per connectar coneixement i comunitat. Per una banda, som un punt de suport i difusió perquè oferim recursos, generem continguts i també donem visibilitat a les activitats que s'organitzen a la facultat. I per una altra banda, també ens agrada estar molt connectats amb els estudiants i per això les exposicions, el concurs d'Instagram i la web crea més interaccions amb els estudiants i això fa que la personalitat del curs pels estudiants no només sigui un nom, sinó que sigui molt més proper i participatiu. Aquesta activitat de la personalitat del curs és una activitat viva que va evolucionant amb el temps, ja hem parlat abans que hem canviat el nom genèric de l'activitat i anem aportant noves accions, com per exemple hem dit abans els Monday Night Beers, i de cara a aquest curs volem incorporar dues coses, una, explicar píldores de les seves matemàtiques durant les classes i una altra que volem fer és, en col·laboració amb el grup de teatre de la FME, que la pròpia Sofia Germain aparegui a la facultat i intervingui en les diferents activitats. És a dir, volem fer accions teatralitzades on la presència de la matemàtica sigui pràcticament real.